El bloc d'avui està estructurat en 9 apartats i en alguns ho passaré més rapidet i faré un poc més en aquells que crea que necessita estar més temps. ¿Vale? Després vos deixarem el material penjat ja, si no està ja ficat en aules, i hi haurà també un apartat on podeu fer preguntes que intentarem respondre pues, durant el trasllat del curs o el que sigui. ¿Vale? Bé, doncs comencem un poquet. Com us he dit, el contingut del bloc està estructurat en 9 apartats. Primer faré una xicoteta introducció a lo que és el marc legal, a l'estructura de la formació en l'empresa, les modalitats i la relació que podem tindre amb l'empresa, els criteris d'adjudicació per a les empreses, la tasca que tenen els tutors, tant dels centres com de les empreses, com serà aquest seguiment i avaluació, el pla d'empresa, veurem un xicotet exemple i vos deixaré també un pla d'empresa en blanc en format editable per a que pugueu disposar, que quan puguem també estarà penjat en la web de FCT. Les novetats que teniu en l'aplicació SAO i com manejar-vos i després un xicotet recordatori d'algunes coses més importants. Anem a començar primer en el marc legal i ara mateixa les lleis i les ordres que tenim són aquestes. És la llei orgànica 3/2022 de 31 de març d'ordenació i integració de la formació professional. Esta trau un reial decret que és el 659/2023 de 18 de juliol per el qual es desenvolupa l'ordenació del sistema de formació professional. Concretament, en el títol quart, formació en empresa o organisme equiparat, desglossa una miqueta quines són les directrius que tenim que seguir. Doncs, ja us he donat unes pistes del que n'hi ha, podeu anar llegint-la i pegar-li una repassadeta perquè està tot fonamentat ahí. Nosaltres ara mateixa estem treballant sols en les instruccions d'inici de curs i només poder i serà un altre decret concret que desenvolupa un poc més la normativa en la Comunitat Valenciana. ¿Vale? Però per qüestió de temps tenim que funcionar en el que hi ha i el que hi ha són la llei, el reial decret i la nostra resolució de les instruccions d'inici de curs.